Soc Alba Lucas i soc la directora tècnica del Centre Ocupacional. Fa una dècada vaig començar a la Fundació Privada Ilersis. El centre ocupacional treballa per a la inclusió de les persones amb discapacitat. Posem al centre la persona i dissenyem programes i activitats que puguin promocionar aquesta autodeterminació. Les activitats les podríem dividir en dos grans blocs: les activitats d'ocupació i les activitats més terapèutiques. Les activitats d'ocupació les dividim en manipulats varis, com pot ser el reciclatge de joguines, com poden ser també les campanyes, la Rosa de Sant Jordi, que cada any és diferent. També tenim l'àrea de costura, on fem bosses o bosses de paper reciclade, i també tenim l'ocupació de l'obrador, on realitzem ametlles garrapinyades i melmelada de poma. Les activitats terapèutiques són aquelles activitats que dissenyem segons les necessitats de la persona i els seus desitjos. Al final, la persona és qui dirà en quines vol participar i en quines no. La natació, les activitats amb animals, com cavalls o teràpia canina, spinning, bàsquet, futbol, etc. Un dels trets identificadors d'Ilersis és que sempre hem intentat realitzar aquestes activitats a la comunitat i utilitzem tots els recursos que ens ofereix la comunitat. A dia d'avui estem utilitzant 4 gimnasos, estem utilitzant 2 proveïdors on anem a fer teràpia amb animals. Intentem buscar tots els recursos que ens ofereix la comunitat, inclús també els centres cívics, aprofitem els seus espais. El nostre objectiu és la promoció d'aquestes persones i també la part de promoció laboral. Totes les persones que creguem que poden promocionar a nivell laboral, treballarem per aquest objectiu, i aquelles persones que no ho puguin assolir, doncs intentar portar-los el més benestar per a que siguin el més felices possible al llarg de tota la seva vida. Treballar a Ilersis m'aporta un benestar personal perquè al final estic contribuint a que la societat canviï i a treballar per aquesta inclusió o treballar per a que tothom vegi que tots tenim les mateixes oportunitats.